Desitjo que hi hagi més premis tipus vals compra per anar a les llibreries de la ciutat. Vull que es construïn biblioteques fins a aconseguir que des de qualsevol punt de la ciutat en 20 minuts s'arribi a una. Desejo conèixer algun autor d'una manera més pròpera, que les concentracions de ser massa em fan pànic. Jo desitjo algun producte relacionat amb les biblioteques, una tassa, un llapis, un USB, el que vulgueu. Desitjo més connexió a internet des dels ordinadors de la biblioteca. Desitjo de tot cor poder escriure el blog i fer les meves recomanacions perquè els usuaris també tenim criteri. Desitjo que s'incorporin videorecomanacions al privat del blog, que ho feu molt bé però falta una mica de margeta. Desitjaria que m'esborréssiu els punts de penalització que tinc acumulats en el meu carnet. Jo torno tot a temps. Desitjo poder demanar una recomanació a la carta al Vivarna Blog, ja sigui un llibre, un CD, un disc. Per cert, vull demanar qui ho fa. Desitjo que feu recomanacions per estar tan i per quan estic contenta, estic enfadada, estic de mal, estic enamorada.